Ballo, faig ball de barra americana des de fa un any i mig i estudio anglès i alemany i també escric. Em dic Lara Gutman, tinc 17 anys i sóc estudiant. La Torà que tinc pertanyia al meu besavi, ja que les meves arrels són de Polònia, i és l'únic objecte simbòlic propi del judaïsme que conservo d'ell, ja que tota la meva família polonesa va morir a l'Holocaust. Jo considero el Yom Kippur com una de les festes més maques dins del judaïsme, bàsicament perquè la seva traducció literal és Dia del Perdó. És un moment això en el que estàs amb la teva família, et purifiques dels teus pecats, de les coses que has fet malament durant tot l'any. El que es fa és no menjar durant 24 hores. No és difícil compaginar la meva vida religiosa amb la meva vida personal, bàsicament perquè al final van unides de la mà. A mi m'han criat en un entorn jueu i al final és decisió meva seguir amb aquests costums, amb aquestes tradicions, mentre continuo amb una vida, diguem, normal. Escolto bàsicament de tot, escolto des de música clàssica o jazz o soul fins a heavy metal, rock, fins a música comercial, o sigui, m'encanta la música en general, així que no tinc preferències, suposo. El pole dance és un ball que també és considerat un esport des de fa uns 10-15 anys i hi ha molts estils dins del pole dance o ball de barra. Vaig començar bàsicament perquè veia molts vídeos per les xarxes socials i m'interessava i em donava molta curiositat començar a veure de què tractava exactament, així que m'hi vaig apuntar i aquí estic.